Bon dia i benvinguts a les xerrades del Marín. Ja ho sé, he estat una mica ausente, m'ha crescut cabell, la camisa aquella de flors no em cap, no em va petita, però tenim nou vídeo. Avui estem amb Liu Mullerat i el David Manea de l'Eixamp Colomí. Bueno, la gent dirà, qui són aquests dos, saps? Pues, qui sou? Què feu? A què us dediqueu? Bueno, moltes gràcies, Arnau. Nosaltres som el David i Liu, com ja has dit. Nosaltres som dos membres de la grada d'animació de l'Eixamp Colomí. Animem el nostre equip de futbol d'aquí del poble, que es diu UE Santa Coloma de Queralt. I com va sorgir la idea de muntar aquest projecte de l'Eixamp Colomí? Bueno, en principi la idea va ser... Hi havia un equip de futbol sala de gent d'aquí Santa Coloma, de nens, a la categoria cadet, i com que jugaven a futbol sala que no hi havien jugat mai, va ser així com una mica improvisat perquè els hi faltava gent, doncs la gent es va motivar i van dir, bueno, doncs els anem a animar, i es va anar creant la idea. I qui va ser el primer o la primera que va dir, va, fem-ho? Bueno, els primers van ser el Roger Font i l'Eloi, que van començar proposant d'animar alguns amics seus que jugaven en aquella època al futbol sala. I d'on surt el nom Eixamp Colomí? Té alguna història darrere? Bueno, al principi ens dèiem Ultras ECSQ, que va ser un nom així com molt senzill, no sé, vull dir que era com molt normal, va ser com els ultras són els que animen, doncs ens ficarem ultras, saps? Sense saber el que era i tot. I després el club ens va demanar que a veure si podíem canviar el nom perquè era com molt radical, i vam dir pues, que ja ho intentaríem. Vam buscar idees per canviar el nom, i va sortir com a més votada a les històries d'Instagram a Eixamp Colomí, que té un significat així com d'unió tots, i no sé, està bastant bé, m'agrada. A mi també. Si comparem com éreu al principi i com sou ara, què és el que ha canviat més? El que ha canviat més, en definitiva, ha sigut la gent. Ara hi ha molta més gent i tots animen bastant més. I també hem canviat bastant les banderes i les pancartes, que les teníem amb llençols i pintats, amb pintura, però ara ja ens hem professionalitzat una mica més. Si haguéssiu de descriure l'ambient de l'Eixamp Colomí, només amb 3 paraules, quines diríeu, quines escolliríeu? Jo personalment, com a primera paraula ficaria sentiment, perquè com tots els membres sentim molt el que és ser de la Unió i ser d'aquest equip. I com a segona paraula jo diria orgull de ser del Santa Coloma, que també va una mica relacionada. I com a última ficaria unió de tant el nom del club com que el club, la grada és així, és com estem tots ben units. I per què creieu que la vostra grada és la millor que totes les altres? Per què creieu això? Bueno, creiem que la nostra grada és molt millor que les altres, ja que no és 100% creada per nens de la nostra edat, i sobretot que hem començat sense diners, sense una ajuda econòmica, i que a poc hem recollit donacions i gent que ens ha ajudat amb camisetes o amb obsequis que podem vendre com l'Eixamp Colomí. I amb aquests diners hem aconseguit comprar noves banderes, noves pancartes i nou material com a tambors, baquetes i això. Com us surten les cançons i els càntics? Són improvisats? Bueno, normalment jo sóc el qui agafo el megàfon i el qui canto, i em fico al davant de tot i dic, per exemple, com ara farem un dia de partit, i allà agafo i amb el megàfon el començo, i tothom em va seguint i cada cop som més gent i es va sentint més bé. Perquè les cançons les fas tu, no? Els càntics i que... Sí, bueno,
la veritat és que anem copiant les d'altres grades d'animació, en general la del Barça o equips catalans, perquè com que els nostres càntics són 100% en català, doncs és com lògic que ho copiem d'uns catalans i no ho traduïm. I bueno, les anem versionant amb la nostra lletra, però bastant bé. I les banderes, qui les fa? Com les feu? Les banderes les fem uns quants membres de l'Eixam Colomí, a casa d'un en concret, no sé si voldrà que digués el nom, però no el diria per seguretat. Les fem amb materials que anem comprant dels diners que agafem d'obsequis que venem, com a camisetes, bufandes, entre altres coses. I res, les fem allà, agafem una canya a pescar, el llençol o la tela pintada que tinguem i la creem allà. Heu fet mai alguna cosa especial o sorpresa per sorprendre l'afició o a la grada? Bueno, recentment, al final de la temporada passada, vam anar un dia, que era el dia abans de la final del play-off, vam anar al camp, uns quants membres, amb tambors i banderes, vam anar allà a animar-los a l'últim entreno abans de la final per donar-los motivació extra per al partit. I després, el dia de la final, vam treure una pancarta que ficava "Benvinguts a l'infern colomí", que us deixarem una foto per aquí, no sé on es veurà, però per aquí aquesta zona. Per allà, sí. I bueno, vam fer aquesta pancarta per també donar motivació i que ens veguéssim, que l'afició rival vegués que hi havia una altra afició, vull dir que es notés que hi siguéssim. Quin ha estat el moment més èpic que heu viscut a la grada, tots junts? Bueno, sense dubte el moment més èpic va ser a l'ascens de divisió, aquest últim play-off, ja que vam resistir fins a l'últim moment, estàvem molt igualats i als penaltis es va decidir que el Santa Coloma va pujar a tercera catalana. Per aquí us deixarem alguns vídeos dels moments més importants, més èpics. Com us imagineu l'Eixam Colomí d'aquí uns anys? D'aquí, no sé, 4, 3, d'aquí... sí. Bueno, jo crec que l'Eixam Colomí, crec que més endavant, com més anys passin, serà més professional perquè ja que tindrem més edat, més facilitats per poder implicar el nostre temps allà, doncs crec que millorarà molt tant la qualitat dels càntics, qualitat de material, etc. Vull dir, tot en general millorarà bastant, serem bastanta més gent, jo crec, o això espero, i bueno, crec que serà molt millor i anirem millorant any a any. Teniu alguna cosa preparada, sorpresa, que es pugui explicar? Bueno, per aquesta nova temporada hem preparat per ara una nova bandera i hem millorat les altres, però tenim coses que, com has dit, no podem explicar. I què li diríeu a algú perquè vingui a veure un dia el vostre partit amb vosaltres, a animar? Jo li diria que si té ganes de venir i li agrada, doncs que vingui allà, anirà aprenent els càntics al llarg dels partits, que són tots molt senzills, són tots molt repetitius i que els anirà aprenent ràpid, i que després, si té ganes de fer-ho, que vingui i n'aprendrà ràpid i que s'ho passarà bé, això segur. Bueno, jo de vosaltres hi aniria perquè són els millors. Jo vaig anar un dia, una experiència brutal, el que dèiem abans del moment més èpic, va ser molt xulo, va tothom saltar al camp a celebrar-ho tots junts, com deien, Eixam Colomí, tots junts. I moltes gràcies, us deixaré el seu Instagram, TikTok, les seves xarxes socials bàsicament a la descripció perquè pugueu anar a mirar i bueno, ja estaria, no? Sí, bueno, i ara aprofito aquest moment per dir-vos que
tindrem nou marxandatge que busqueu per Instagram. Ja us deixarem aquí algunes fotos de les coses que tenim ara, ni que ara en traurem de noves, i que estan a preus assequibles per tothom, i que tothom que en vulgui que ens ho digui per Instagram, i intentarem fer-li el màxim de ràpid possible. Sí, com ha dit, aquesta nova roba i tot això, aquests diners que recaptem són 100% per material de la grada, no ens quedem res. Nosaltres tot ho utilitzem per a millorar com a afició. Bueno, doncs moltes gràcies Moltes per vindre gràcies. aquí al meu podcast i bueno, Moltes gràcies. moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies.